sea, en este braç porteu la coca i en este, sobretot els nois, que les noies també, però sobretot els nois que es nota. I el mal seria això. Estàtic. Molt bé. La música us marcarà el ritme. Vosaltres tranquil. I el que dèiem abans és més o menys en el ritme de la música és així. Però que temps va con hoy se pot tomar el 6 com això. Ara ho faig. Vale? Molt bé. Una mica de l'altre. Molt bé. Ara, els nois ja podeu aprofitar per acumular la boca. Vale? I seria això. Dins, fora. Dins, agafeu aquest ritme. Dins, fora. Dins, fora. Dins, fora. Dins, fora. Dins, fora. Les noies, no cal que balancegeu molt els braços així i allà. Vinga. No cal, perquè més o més... No, que el mantón serra, Aquí és que la diferència amb el mantón de grandesa, El mantón de grandesa se porta una bulleta i au, i pots posar el braç. Però aquí es porta més baix. Sí, les noies, continueu, les noies a aquesta altura. Veieu? Molt bé. Com si poséssim la mà una miqueta més amunt de l'ordre. Ara intentem-ho fer en parelles. Penseu, heu d'anar tots cap a la mateixa part, perquè si no us farem bum, val? Poseu-vos en parella, sempre anireu un pas per davant, un pelet, una miqueta, i més junts. Més junts. Val? Perquè el que es tracta és, imagineu-vos una mica la coca aquí i l'home tindria la coca aquí i n'aniríem més o menys per la meitat de la dona i el braç sortiria per aquí. Llavors, faríem això. Una mica seria això. Cap a la dreta en aquest cas. 1, 2, 3, va! Molt bé. Penseu que si balleu en una rotllana hem de respectar la rotllana i hem de fer una rotllana sempre la mateixa, no de semblar un ou. Hem de fer mudances, s'han de dividir sobre ell. Però recordeu, quina mudança havíem dit que era la primera? La de Davant, darrere, davant. darrere, la tornem a repetir. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Penseu que el 1, 2, 3 este, quan se balla, queda diferent. Les de fer votant. Que seria 1, 2, 3. Tireu. 1, 2, 3. Però si mentalment lo compteu vos sortirà. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ràpid. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Val? No se marcaria una volta, no es marcaria això. Tornaríem a fer la rotllana. Hem dit que voltaríem, que la rotllana ens anava per voltar, això després posarem la música. I tornaríem a fer una altra mudança. Havíem quedat que seria la 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Sigui això, vale? Tornaria, si teniu clar, penseu que aquí també com de fer votant. Quedaria així. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3,
1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, Això ho farem cap al costat o substitució? dels 3 cops davant, amb una ensenyença, tornarem a fer l'última volta, vale? Amb les coques i tot això, i l'última seria la picada esta, és, feu-ho així, els homes que porteu a la mà, 1, 2, 3, 1, 2, 3, ah, perfecte, ara sí, ara sí, vale? Epa, 1, 2, 3, compta'm. Seria això, però sapiguem que anirà més ràpida i l'hem de picar més, perquè això sobretot també ens ho van dir, que al final era més ràpida i més picada, perquè pegaven més cops. Si l'altra era més, veieu? Com no era tan picada, era més a fer això. I la primera, fer això. En canvi l'altra, torna a pegar-li cop, pegar-li cop, pegar-li cop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Volta! Fora! Dins! Fora! Dins! Fora! Volta! Dins! Fora! Dins! Volta!